El Mediàtic és un edifici que, per ser un edifici digital dins de 22 arroba, genera una estructura metàl·lica que està en suspensió, tots els forjats estan a tracció, penjats. Amb això tenim una eficiència en el pes de l'edifici, és sostenible perquè és molt lleuger. És un edifici verd, però també és un edifici intel·ligent i està, d'alguna manera, liderant aquesta Green City que vol ser Barcelona i aquest Smart City que vol ser 22 arroba. El món canvia, la complexitat del canvi climàtic com un dels problemes més greus, amb més responsabilitat del món de l'energia, que és l'arquitectura, els edificis, primera causa de canvi climàtic. Som responsables i aquesta ciutat ha de ser líder també amb aquest model, on l'arquitectura i aquest món verd esdevingui un nou humanisme, un humanisme on el ciutadà i els edificis parlin, es transfereixin coneixement, i arribarem a un moment en el que ja no parlarem de sostenibilitat i sí parlarem d'empatia.